El que estem fent és posant persones especialitzades per a aquestes situacions d'exclusió d'exclusió residencial. Tindrem una unitat especialitzada que compta amb els recursos tant, tant jurídics com a nivell d'intervenció social com de capacitat de mediació i negociació per fer aquest acompanyament. Ha de ser cap dalt per articular aquestes polítiques de prevenció i d'acompanyament a les famílies davant de risc de desnonament. Aquesta UCER, aquesta unitat, estarà en relació a les oficines d'habitatge de cada districte amb una relació territorial per afrontar tots aquests problemes d'habitatge els que es trobem no? relacionats a l'emergència habitacional i tota una sèrie de patologies que es donen.